Bueno, estem prenent cafè amb les falleres majors de la ciutat d'Algemesí, Inés i Irene, que sou falleres majors 2020 i ara també 2021. Bueno, com ha sigut això de que no repetiu, sinó que aneu a tindre les falles que no heu tingut? A mi pues, me vaig il·lusionar molt perquè al principi quan vi estava fent la brometa de que no s'anaven a fer, però sí que anem a tindre les falles i estic molt contenta de poder viure-les. Pues molt contentes i agraïdes sobretot que Junta Local haig mirat per tots i ens dona l'oportunitat de continuar en aquestes falles que tenim molta il·lusió de poder viure. Fins que va arribar el moment de prendre aquesta decisió i la incertidumbre de què va ocórrer, com ho heu viscut, perquè clar, realment Junta Local Fallera fins quasi meitat o finals de tot el tema de l'estat d'alarma no s'havia donat ninguna notícia ni havia dit res del que anava a fer, entonces com ho heu viscut vosaltres? Jo també ho veia normal, perquè han hagut consultes locals que sí que s'han precipitat i després han tingut que tornar darrere o continuar perquè la decisió era acceptada. I tragar-se moltes crítiques. Entonces jo ho he vist molt bé perquè fins que no hagi passat un temps i vegeren si era viable, si no era viable o com anaven a fer-ho, perquè també és molt important el com i que estigui a l'alçada de tots els representants, de tot el nou faller d'Algemesí. Entonces jo ho he vist molt bé, que hagin esperat a tindre-ho clar i una vegada el tindre clar, expressar-ho i... Jo el vaig passar un poquet de nervis perquè sí que veia pues, en les notícies i en altres juntes locals que sí que diuen que repetien o que les suspenien i pues, jo volia tindre les falles i estava nerviosa. Jo vaig tindre la sort de que l'última mascleta que se va fer en València van coincidir en el tren la meva família, que era amb la meva filla fallera major infantil i la fallera major de la meva falla, i coincidirem amb vosaltres que anarem a València. I allí, quan anarem a València, que després per ànim ens enterarem que era l'última mascleta, es notava ja un ambient estrany. Què penseu en aquests moments quan anareu? Jo en ningún moment pensava que anava a passar, o sea, que era tanta la magnitud del problema. No? És que... Ostres, pues és que ara pensar-ho... Crec que no ho teníem prou clar que anaven a cancel·lar-se. Sí? Sí. És més, a mi no me va impactar la notícia. Era dimarts i estàvem en la reunió de la falla. I m'han dit, i jo vaig... És que vull dir, no me va impactar. Era algo que ho tenia tan assumit que anava a passar... Igual també perquè estàvem en una altra situació diferent. Però era una altra il·lusió. I no per el problema en si, sinó per precaució. No pensant en el problema que anava a desembocar després, sinó més per precaució. Per previndre que al final n'hi ha hagut problema. Jo no em dic com diu Maria, ni frío ni calor, no? Perquè era com... Pues sí, vull dir, ja està, vull dir, no... I a més, a l'última mascleta que anàvem vestides, perquè teníem una entrevista abans i anàvem vestides a València, totes com boiers, Sant Demà Diputació, que començava ja, les falles que era, arribar a casa, veure les notícies i dir, llévate el moño. Jo sí que... Llévate el moño, plorant, llévate el moño i... Ja està. Com passareu els primers dies? Ara que ja crec que ja es pot parlar perquè ja veig la llum al final del túnel, com passareu aquestes primeres setmanes de cancel·lació i la setmana de falles? Pues jo, els primers dies, després de que digueren això, pues estava molt trista i perquè jo volia tindre les falles de veres, que al principi dels 3 dies més forts de falles, i pues jo volia viure, em vaig passar un somni en gris, però estava trista. Sí, no? Que com pot ser que se me'n vaig a, no? Algo que no he viscut. Sí, que era com un malson que ho estaves visquent, però al mateix temps pensaves... No te pot tocar molt, però al mateix temps pensaves això és impossible que estiga passant, perquè crec que tots ho pensant i vosaltres encara més en tot el que vos estava passant. Però sí que és cert el que jo he vist en les xarxes socials, que heu tingut molt de recolzament de les vostres corts i
ja no de la vostra falla, sinó del món de les falles en general. Jo crec que ha sigut una situació que d'una situació difícil, Lletja. sí, ha eixit algo bonico i el que teníeu, que són els vostres cors, que no sé, pel que es veu fora són molt pinya, damunt teniu la sort de tenir dos cors, no? de pertànyer a la vostra cort i la cort de la que havíeu format part. I crec que per els dos costats, no? No sé si... Sí. La veritat és que hem tingut el recolzament tant a nivell de comissions, els 3 dies de falla, la veritat és que no han parat les activitats, les coses que pujàvem al Facebook, a les redes socials, i ha sigut una setmana molt diferent i molt, o sea, ha sigut una cosa molt xula i és com que el poble, o sea, no sé, com se parla de germanor, de que Sí, és molt difícil, sí. però esos 3 dies, esa setmana va ser com, Colin, sí que n'hi ha gent, sí que, o sea, en els moments Durs. n'hi ha gent menor. Estem tots en tots i anem tots en el mateix sentit. Jo crec que va ser molt guai. Sí, Això és molt bonic. a mi pues, els meus pares que duen les xarxes socials m'ho ensenyaren i estava molt contenta perquè sí, quan jo vinés sí que totes les falles per les corts, tot el món sí que ens recolzava i ens animava un poquet. És cert que diguem que les falles són 3 dies, però jo soc dels que pensa que les falles és tot un any. I és, al final el que s'ha perdut d'aquest any no han sigut més que 3 dies, els més importants, com la plantada de monument, perquè tenim la sort de que en el Xemesí, fins que no arriben el 17 no està plantat el monument, però haver passat el que haver passat, jo crec que, i no ho dic perquè igual tinguem més afinitat perquè al final eres germana d'un company nostre i pot ser que aquest any amb els dos hem viscut més de prop, però crec que heu tingut la gran sort perquè se ho heu treballat de que heu tingut un any meravellós. Per tant, Sí. és cert que és sobretot una cosa que jo li diria molt a Alejandro, dic, Àlex, passe el que passe, no, si ens tornem a fer, vull dir, el que heu viscut és que fins el dia 10 que diuen s'ha acabat, tu estaves vestida de falla de dalt a baix passant-te-ho i al final dius he tingut un any meravellós, sopars de gala, o sigui, ho he fet tot. Ha faltat només La guinda. la guinda, però tot el pastís Però el pastís és molt el gran. teniu. I crec que això n'hi ha que valorar de dir que està clar que en el moment és lo típic, per molt que tu a un xiquet li digues, Ja. per exemple, és millor que no menges caramelets perquè te cauran les dents, el xiquet en el moment li dona igual vol el caramelo, que està clar, però al final la valoració és de dir, ostres, és que he tingut un any molt xulo, i ho dic en sèrio, crec que heu tingut un any redó, llevant això, però també soc de les que opina que tots els moments bons tenen sempre una part negativa, Sí. i la vostra serà recordat per tots, perquè és any històric. Sereu falleres majors de la ciutat que formareu part De la història. de la història, més d'una història que els nostres fills i nets, sobretot els Se vostres, contarà. l'estudiaran els llibres, Sí. i vosaltres i Estareu en la nosaltres història. sou protagonistes d'eixa És història, vull dir, és com l'any de la pandèmia. pues, Que van això ser és 2 l'any de la anys falleres pandèmia. majors, o com moltes vegades que molta gent no sap que diuen ui, això és de l'any de la picor, i l'any de la picor és una pandèmia que va haure de pigota fa no sé quants segles i sempre se diu de l'any de la picor, doncs sempre passarà de l'any del coronavirus, i vosaltres sempre formareu aquesta història, sempre estareu ahí, pa bé i pa mal, però sempre estareu en el record, i més ara en totes les redes socials i tots els mòbils i tot que n'hi ha 74.000 gravacions, doncs sempre ho tindreu ahí. I ara, tirant-ho ja a lo positiu, perquè a això n'hi ha que treure positiu, o sigui, ho han passat molt mal tots, moltes morts, i n'hi ha que veure que lo positiu és que estem ací. I com encareu este pròxim any? Com creieu que serà este pròxim any faller vostre? Serà diferent perquè sí que els meus pares m'han explicat i pues, si no n'hi ha vacuna pues, encara no, en 10 es poden contagiar tots. Jo crec que seran diferents però molt xules segur, molt boniques segur. Amb més força. Sí. És el que comentàvem que, o sigui, per els grups de cor, per els grups de les falles majors d'altres centres locals, diem la il·lusió, o sigui, no ha hagut falles, però la il·lusió i les ganes que s'han ficat i que van haver en les pròximes
És tot. És tot. És el tot. És com si fos És com les ganes de un preparatiu més llarg. Sí. Com si fos un període preparatiu. És que... Perquè vosaltres, no sé, se considereu falleres majors 2020 o 2021? Ahí también te explico. Claro, yo Claro. pensando de... No, o sea, per a mi són les del 20. El meu any és el 20. La meva filla diu el mateix. I el 21, pues... La continuació. Clar, és nostre també, però és la continuació del Jo crec primer que any no existeix el 21. No existe. Jo crec que és un exercici faller molt llarg, com si Molt fos exacte, és com un any... Sí, sí. És bianual, és un exercici bianual. Sí, la meva filla també ho diu, jo soy fallera major del 2020. Pero claro, ella sempre ha estat tota la vida pensant en el 2020 seré fallera major, el 2020 seré fallera major. No n'hi ha un altre any, és el 2020, punto pelota. I està clar que se sap ja, jo que estic també en Junta Local Fallera, que no van a n'hi haure exaltacions ni proclamacions ni des del poble ni des de les falles, perquè, claro, és lògic i normal. Vosaltres heu tingut aquest moment únic i meravellós, perquè va ser meravellós. A més, estem dient que és una continuació de l'exercici, vull dir, no tindria tampoc cap sentit tornar a fer alguna que ja has fet a l'inici de l'exercici. I el que per part de Junta Local Fallera, pues, o sea, que se puga dir a aquests moments, pues, se farà crida, cavalcada del ninot, el cap de setmana lliure, que també ens va faltar, que el cap de setmana lliure, per als que no ho saben, és que cada falla munta les seues festes, que cada falla té són costums ja i tradicions en cada falla, i després la setmana fallera en si. Hasta, per exemple, de setembre fins a que arribi això, què creieu com serà aquests mesos en vosaltres? Se reunireu? O anireu a altres pobles? No sé, què penseu? Perquè a dia d'avui encara l'assumpte està tot en l'aire, veritat? Jo pensava altres pobles, però suposo que altres pobles estan en la mateixa que nosaltres. Pel que jo sé, per exemple, altres pobles com Sagunt, que tinc amics que guanyen el president i fallera major repeteixen, estan en la mateixa situació que nosaltres. És que no faran estan un poc a presentacions. estan un poc a l'espera de veure setembre-octubre que Com evoluciona tot. Perquè Si pot fer alguna festa o alguna cosa. Claro, yo en mi mente hay muchos proyectos que... Ya tenemos y como alguno. Idees bones per dir Junta Local si els interessarà o no. A veure, n'hi ha moltes idees, el que passa que... És que no se sap res del que Però va com- passar. Però està Jo llavors puc pendent dir de que- conforme evolucione el tema Covid. A veure, jo és que no Però és puc que dir així, no- però des de Junta allà- Local Fallera sí que n'hi ha idees i coses i tal i qual, el que passa que fins que no passi l'estiu i no se veja i s'encara, perquè, per exemple, també n'hi ha que dir que cada volta s'acurten més els plaços de la vacuna, s'està dient, perquè ahir mateix vaig veure a Punt una entrevista que li feren al president de la Generalitat per els dos anys de la televisió de Punt, l'entrevistaren xiquets i es feien preguntes de pues, xiquets, i una de les preguntes que me va agradar molt és el que li van preguntar, bueno, i quan hi haurà una vacuna tal i qual? I el president de la Generalitat, que ja és una persona que estarà més informada que nosaltres, li va dir, pues pareix que a lo millor en desembre pot n'hi haver una o diverses vacunes. Se van acurtar perquè, clar, estan invertint ahí. Tu eres genetista i tu entens més d'això? Jo des de demà... No opines. Ojalà siga de veres, ojalà. I si no això, una vacuna, una medicina per a poder curar. Jo el que crec a dies d'avui és que n'hi ha que pensar en positiu i en positivitat. I el que fa un mes o 2 mesos sols teníem en el cap que les falles se cancel·laven, és superbonic veure ara mateixa que tu que eres de Junta Local estàs dient que el que esteu ja pensant és en idees i projectes per a fer coses, i al final jo penso que la vida s'ha de viure positivament i hem de tirar avant i pensar en sempre buscar la part positiva, i ara n'hi ha que veure això. I igual que heu dit, i és la meva opinió, és que és superimportant, i jo sempre ho he defès, que Algemesí és un poble en Germanor Fallera. Olvidem-nos dels rifirrafes d'bicicletes que poden ir entre una falla i una altra, però este confinament, les xarxes socials de les falles, crec que han sigut les que han mogut, entre altres coses, sobretot el poble, que si videoclips, que si nosaltres fent els vídeos, les proves dels ous, els nanos, les manes maquillant-se, després un munt de videoclips cada falla... Cançons, fets despertaes i tot, o sigui, sí. Ma pare, crec que a lo millor també perquè dins del meu grup o de les meves xarxes socials tinc molt del món faller, i és el que més he vist moure's, però a nivell local
crec que les xarxes de les comissions falleres no han parat. A veure, n'hi ha rifirrafes entre falles de tonteries de tota la vida i tot, però jo el que m'ha donat compte és que quan alguna falla ha tingut algun problema, mira, per exemple, la falla de Maria i del Terrassa, ja quan jo era un crió es va cremar el casal el primer dia de falles en l'entrega de prèmits, i totes les falles, entre elles la meva, Víctor Pradera, oferirem el casal i venien gent, se repartien per sopar el casal. L'any que la meva falla es va quedar sense falla, portaren ninots de totes les falles, o sigui, que quan hi ha hagut un problema algo gros, jo he vist que entre unes i altres, o sigui, va, arromanguem-nos, que no deixem de ser un poble gran, però un poble, i el poble el bo que té és això, és la que al unió. final en este fet no era un fet d'una falla, és que estaven tots en el mateix barco, vull dir. Clar, i que al final les falles és tal qual la paraula resiliència, o sigui, cada Sí, any se crema crema i torna a tot. créixer com l'ave fènix, cada any, i al final, pues, enguany, el problema és que s'ha cremat abans. No, i enguany jo crec que està creixent més, perquè la il·lusió i el que veig jo dels que són fallers, de vull viure les falles, que por faran enguany els casals. I repeteixen la resta de falleres matxos d'altres ciutats en les que tens més relació? Com està l'assumpte? Sí, jo crec que les que estem en el grup, que jo crec que és la majoria, tornem a continuar. Sí que se parlava per el grup una junta local de sí, tot és. Que nosaltres repetim, pues enhorabona, pues... Ja anava ahí el convoyet. I teniu molta relació. La veritat és que sí, i m'ha sorprès perquè és una relació molt bonica. Sí. Vull dir, això també ha fet que entre les juntes locals i entre les falleres majors, no? Vamos, per el grup estem parlant moltíssim de què van a fer en la teva localitat, què van a fer, i també està Consuelo, també ens diu de... Qui és Consuelo? Consuelo Llobell. Sí, però perquè la gent no sàpiga. La falla major de València, també la situació, pues, que ella ha sigut també l'última de les últimes que han dit que continuava, i bueno, hem estat totes en ella. És molt bonic la relació de... Sí, yo también tengo un grupo en las chiquetes de, pues sí que cada vez que una tenía noticias de, pues yo a lo mejor despatx, no saliera en pro, y también pues cuando dijeron que Carla también pues repetía, pues nos alegraron moltes totes i era enhorabona. Perquè és continuar totes juntes, Sí. algo que heu començat juntes Claro, i és que continuar juntes. tu sobretot que tenies més relacions majors i segurament ho haureu parlat, pareixia que estaven esperant a que cadascú anara tirant la goteta de repetition per al final dir van a tracar final, perquè crec que era com estem tots esperant a que algú alci la mà per a dir-ho, per a fer-ho la resta. Jo en això vaig patir prou, per exemple, Carlet va ser la primera Sí. junta local fallera i més d'una... Jo que he seguit molts redes socials d'artistes fallers i de gent friqui de les falles i tal i qual, a mi me dolia perquè la van criminalitzar a Carlet el que no està escrit. Jo crec que això també va fer que moltes altres juntes locals es frenaren i dient no vulguin ser el següent. El que passa que en això van n'hi haure 2 o 3 més i a partir d'ella va ser pecadore. És que es veia que no s'anava a poder fer. Però si continuem ara, o sigui, que dia fer en juliol, se sap que en juliol no se podrien fer I així comentàvem unes de fer-les en Sant Onofre. Mira, és demà. Sant Onofre és demà. Estem gravant uns dies antes de que eixirà, però Sant Onofre és demà, impossible. I bueno, i què voldríeu dir o desitjar al món faller d'Algemesí? Bueno, pues jo dic que continuem en la il·lusió en el que deixarem este 2020, que continuem així d'units, que així és com realment se fan falles i les falles estan per disfrutar-les i deixar de crítiques i mals rotllos que creen confrontacions que no valen la que pena. no van a ningú lloc. Però crítica i sàtira te Però queda crítica i Sí, crítica i sàtira sí, però I crítica n'hi ha que acceptar-les, crítica i n'hi ha que acceptar-les. Crítica constructiva, sí, el que estàs dient és molt bonic. Jo crec, a mi m'ha fet pensar, i espero que la majoria de la gent, el que ha passat, per pensar el que és realment important, és com el que estem dient. S'ha mort molta gent, ho sé moltíssim, però jo el que pare a pensar és que la meva família, els meus amics i els que jo més d'això tinc, estan tots vius. Doncs n'hi ha que veure això, el bo, que dius, aquestes tonteries i aquestes xarlotes d'enfadar-nos uns en altres no valen la pena. Pues això, el que dic és que segurament tornarem amb més força perquè ens quedarem en la coseta que teníem que acabar en lo últim per a, bueno, pues que com estàvem dient antes, que és com si continuaren les falles. Clar. Però no, és que és això. No Perdona, heu viscut tot l'embaràs
I ara el part de Juanmi de Janira. Heu viscut tot l'embaràs com a parella i continuareu siguent les seues primeres. És que és això el que li dic jo a la meva filla. No repetisses. Continues i vas a tindre les falles que no has tingut. Continues perquè te falta una part que no has viscut. Repetir seria haver fet tot l'exercici fins al final i l'any que ve tornes a preparar una exaltació, però no, és una continuïtat. Jo crec que quan l'arrega setembre també ho veurem més continu que ara, que al estiu sempre pares d'encet. El paro de l'estiu ha sigut en coronavirus, el coronavirus. Però quan comença setembre i vaig a tot un poc més fluid. Al final de normal, l'últim acte que soleu tindre, se sol tindre una foguera major de la ciutat fins a setembre, és Sant Onofre, que seria tal dia com avui la inauguració, i l'acabem envolta en la inauguració amb un prenent cafè. Aconseguit en Xina. Moltíssimes gràcies. I esperem haver-vos animat en activitats durant este confinament en l'Espolit. Sí, que sabeu que per a l'Espolit sempre teniu un lloquet. I gràcies perquè així, encara que sabem que els ànims no anem a volgut participar en tot el que hem volgut organitzar. La veritat és que s'ha fet més ameno. Sí, cada vegada que diem, pues ara n'hi ha que fer això, pues era com un repte i era, pues, va, anem a animar-nos, a veure si ho aconseguim, a veure... I era com un xoc. Clar, una cosa més per a fer-hi. Moltes gràcies. I a continuar gaudint de les falles. I en se No, i a partir de setembre mos veiem que segur que algo traurem en l'Espolit. Gràcies. Gràcies.